Bon dia. La condropatia rotuliana és una patologia molt freqüent i que moltes vegades també afecta a persones joves, especialment a vegades a dones joves. És un dolor que es manifesta a la cara anterior del genoll i que s'agreuja especialment al baixar escales o baixar amb descens. A vegades també és un dolor que se'ns instaura després d'estar una estona perllongada amb el genoll flexionat. Sembla que el problema és una afectació del cartílag, tant de la ròtula com de la tròclea femoral. Tot i que se sap que el cartílag, com a font de dolor, provoca un dolor baix. El dolor, la condropatia femoropatelar, el dolor no sempre està associat a uns canvis estructurals. Llavors, el tractament més important, a part de diferents tractaments mèdics que es fan, és un tractament d'exercici actiu. Exercici per tonificar la musculatura de la cuixa, a vegades també del gluti i a vegades també del peu. I aquí us passem tot un protocol que us pot ajudar a millorar aquest tipus de patologia. Aixequem el cul, tensionem les cames, tant quàdriceps, isquio, gluti, aguantem i baixem. Segon exercici, aixequem el cul, una cama amunt, l'altra cama, aguantem i baixem. Aixequem el cul, aguantem, baixem. Quart exercici, amunt, aguantem, l'altra cama i descansem. Ens posarem un coixí sota la panxa, a nivell de la cintura, per intentar que no pateixin les lumbars. I l'exercici consisteix en aixequem la cama, aquí treballarem isquios, aguantem i relaxem. Fixeu-vos que no aixeco cama molt amunt, sinó a nivell de gluti o lumbar. I aguantem, relaxem. I l'altre exercici, el mateix però amb la cama doblegada. Amunt, aguantem i baixem. Va, potenciació de bast intern. Peu mirant cap a fora, aguantem, 1, 2, 3, 4, 5, relax. Tornem a repetir, una altra cama, 1, 2, 3, 4, 5, relax. Heu de notar la contracció a cara interna de la cuixa. Treball amb bipedestació o de peu. Squats. Baixem, obrim cames, tanquem i pugem. Peus una mica separats. Aquí treballarem també bast intern. Avall, no cal baixar molt. Obrim, tanquem i pugem. Excèntric de quàdriceps. Busquem un lloc, una brana o algun lloc on agafar-nos. I la força en aquest exercici ha de recaure a nivell dels talons. Fem un squat, la força cau a talons per no comprimir a nivell de ròtula, a nivell de genoll. Aguantem i pugem.
estirament de quàdriceps. Busquem una cadira, recolzar el peu i hem de baixar i hem de buscar el punt d'estirament. En l'estirament aguantem 10-15 segons i tornem. Estirament d'isquiotibials. Aguantem 10-15 segons i relax.